presencial, que haver sigut presencial, però no, en aquests moments, pues, com es comentava, que les xifres que tenim de Covid són molt altes i anem a evitar, com cada un som d'un centre educatiu, pues anem a intentar. Hem decidit pues, que fuera online, que no vos ho passeu tan bé com quan és presencial, però el pròxim ja esperem que puguem fer-ho i també que puguem fer un berenaret també allí. Molt bé. Aleshores, ara vaig a passar-vos un momentet la llista que tinc així. No sé si Maria José vol quedar el braç o alguna cosa, o la maleta, el que vulgueu. Activar el micro i digueu sí. Ho activeu el micro, Molt bé, doncs Rubén García Castillo. Rubén? No tenim mal. Daniela Fallo, Soldevila. Daniela? No. Tampoc. Molt bé. Elena Ortega Pascual. Elena? Sí. Molt bé, Elena. Muy bien. Samuel Grigorian Margallán. Samuel? No tenim? Vale. Ikram Taibi, Budur, Ikram? Tampoco. Tampoco, molt bé. Eric Jordà, Santos Juanes, Eric? També ens falta. Molt bé. Júlia Miñana Morán, Júlia? Sí. Molt bé. Molt bé. Pau Sánchez Gómez, Pau? Tampoco. Tampoco. Sí. Sí, Pau, molt bé. Pau Faus, sí, no? Pau Faus. Molt bé. Mar Soto Gutiérrez, Mar, sí. Sí. Molt bé, Mar. Isabela del Mar, Isabela no està, molt bé. Alà, Sadawi, el Gavi, sí, molt bé. Alà? No. Tampoc. Yasmina Krim, Arbi, Yasmina. Mira estos chiques. Laura Greorola Mauri, Laura. Nerea Font Cabanilles, Nerea. Sí. Nerea sí que està. Molt bé, Nerea. Crec que haurem de fer alguna cosa per comprar ordenadors o tablets. David Martínez Nava. David estava una miqueta en calentura ahir. No sé si m'ha dit sa mare que estigués millor se connectaria. Rània, vull dir? Sí. Rània, sí, molt bé. Què tal? Rània t'havíem vist antes, molt bé. Mustafa Sam, Mustafa? No, Francesc Vera, que no hi ha ara? Sí. Sí, molt bé, Francesc. Roser García, Roser també? Sí. Molt bé, Roser. Àlex Banyuls, Àlex també l'he vist? No. Sí. Molt bé. Ah, sí, mira, ara te veig. Molt bé. Sí, que t'havia vist. Alba Jordà, Alba? Sí. Sí, també. Molt bé, Alba. Héctor Gordo, Héctor? Molt bé. Estela Colomer, Estela? Sí. Muy bien. Candela Pardo, Candela? Sí, muy bien. Alejandro Struck, Peiró? No. Elena Miñarro, Elena? No. No, vale. Nacho Catalá, Nacho sí, Nacho sí, Nacho Catalá. Jorge Martí, Jorge, muy bien. Sí. Muy bien. Ya te veig, Jorge. Elsa Monzó, Elsa també, no? Molt bé. Lucía Sánchez, Soler, Lucía? No. Molt bé. Paula Brueggemann, Montagut? Sí, yo. ¿Qué tal? ¿Qué tal, Paula? Bien. Daniel Escura Ribes. Daniel. Y Fernando Alberto Silva. Fernando. Sí, está. Muy bien. Y Rosa Soler Sánchez. Rosa. Sí. Sí, muy bien. Muy bien. Perfecto. Muy bien. Vale, pues ahí tenim l'ordre del dia que vos ha enviat Maria José. Vale, tenim el segon punt de l'ordre del dia, pues és la informació de les activitats amb motiu de la celebració, una miqueta d'informació de les activitats que teníem, no? I què hem fet, val? Bueno,
com sabeu, van tindre la trobada dels consellers de la província de València, que dintre de la xarxa de Ciutat Amigues, i que van fer el gran xoc de Salvem la Terra, en el que vau participar vosaltres en la gincana sobre medi ambient el dissabte 11 de desembre, que vam estar de 9:30 a 13:30. Vam tindre una assistència de 20 participants i volíem ara preguntar-vos una miqueta perquè d'alguna manera Maria José i també Carol puguem passar una miqueta el vostre parer, què us va semblar l'activitat, si us agradaria que farem una trobada després en la resta de consellers de la comarca, perquè conegueu els altres consells que n'hi ha al voltant de Gandia. Però primer, què tal l'activitat? Us ho va passar bé? Us va agradar? Sí. Sí? Va ser complicada? Sí, va estar molt xula. Molt Va bé. estar molt xula. Molt bé. Molt bé. Pues entonces, us diu una bona valoració. Aleshores, ara era també preguntar-vos si us agradaria que farem ara quan puguem, perquè en aquesta situació, en aquests moments, clar, no és pertinent, però quan passa una miqueta aquesta sexta onada que ja estem, quan passe, si us agradaria fer una trobada en altres consellers dels municipis que tinguem al voltant de Gandia, que també tenen consells. Per exemple, Berregual també té Consell de la Infància, també Potries també té Consell de la Infància, que n'hi ha alguns municipis que si us agradaria que farem una trobada, no sé què us sembla a vosaltres. Que si farem una trobada amb els altres consellers, així no podeu intercanviar el que fan ells i el que feu vosaltres. Això us agradaria? Sí. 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 I què voldríeu fer? Si fem una trobada, què voleu que fem? Un joc entre tots, tipus gincana com vam fer en la resta de xiques d'UNICEF? Mira, Yasmina ja ha vingut. Què vos agradaria que fèrem? Una Jorge, gincana. una gincana? Una altra gincana sobre drets de la infància? O una ruta. Una ruta? Vale. Sí, una ruta. Molt bé. Sí, això és molt bona idea. Una ruta, Sí, sí. una gincana... La ruta és molt També interessant. podríem fer alguna activitat. O una activitat sobre els drets de la infància, entre tots. Un mural. Un mural sobre els drets de la infància. Vale. Sí. Sí. De momento prefiero la ruta. De moment preferiu la ruta, una ruta. Molt bé. Posem prioritari la ruta, Vale. I ja si se complicara la cosa, miraríem si encara estiguem en una situació complicada, miraríem de fer un mural que és més fàcil de fer en cada escola una part i després juntar-lo, per si encara estiguem en aquesta situació, que jo crec que no, jo que porto sanitat, estem ahí una miqueta en les xifres i ja va millor la cosa. Tenim també el vídeo resum, no sé si l'heu arribat a veure, de l'activitat, d'aquesta activitat que vareu fer, de la gincana. El vam ficar en YouTube, no sé si l'heu pogut veure, si no l'heu pogut veure, Maria José vos el pot posar ara també un momentet. Sí, Sí, la he visto. Ja l'heu vist, no? Heu Molt bé. vist? Així en el xat l'he compartit una altra vegada, si teniu accés. Si voleu el veiem ara, entre tots, a veure si podem aconseguir-ho. Pero no va a compartir la pantalla vosotros. Un segonet. A veure si podem. És que això és més complicat. Sí, vaig intentar compartir pantalla. Antes sí que havies pogut, ara no? Fa un temps sí que puc treure. La tecnología. Ya, como siempre. Mira, así está. Ahora, compartir sonido también. Compartir. ¿Ho veieu? Sí? Sí. Ok. Sí. Vaig a començar, A veure si se senten bé.
Ja està. Molt bé. No té temps. No té bé. Espera. Serà l'altre. Sí. Però bueno, voleu que el veiem? Sí, ja que estem així, no, la veiem també, la de cavalcata de Reis, que és l'altra Des de la activitat. cavalcada de Reis. Vaig intentar compartir-ho una altra vegada. Ja estava. És molt xulo, també. Molt bé, super, Molt bé, estàs super, Després pues, ho podem preguntar a lo de la cabalgata o després. O ara mateix ja estem. Molt bé. Us ha agradat per participar en la cavalcata de Reis? Ho passar bé? Sí? Molt bé. Hi ha alguna coseta que canviaríeu, que us agradaria que canviarem o que farem diferent? Perquè així no ho diguem al regidor de l'àrea i a Joan Muñoz, que és el tècnic encarregat. Alguna cosa que us agradaria que farem que no fem? Que així no li podríem dir també allí. O també vos ho podeu pensar i a la pròxima reunió del Consell també vos ho feu arribar. Quines cosetes penseu que podríem posar o millorar, que us agradaria. Ja sabeu que aquest any també va ser un poquet atípic perquè normalment donem caramels i se donen pastissets i aquest any no es podia donar menjar per el tema de la Covid i això sempre canvia una miqueta, que no es pot donar caramelets i no es pot donar bombons i això esperem que l'any que ve ja puguem fer-ho, que sempre li dona molt més animació, per als xiquets els agrada més, clar. Però vosaltres si d'això vos ho penseu i ja us ho feu arribar. Si teniu alguna proposta que podem traslladar-li al regidor de Cultura i al Joan Muñoz. Molt bé. I comentar-vos, l'anterior activitat que hem vist, la gincana, recordeu que la gincana és una activitat que va ser proposada per altres consellers d'altres municipis, perquè n'hi ha un grup que es diu que treballa en UNICEF, que són els que organitzen les activitats per als xiquets i Gandia Ciutat de la Infància d'UNICEF. Aquest grup impulsor, dintre de poquet, també nosaltres tindrem un representant ahir. Aleshores, quan ens avisen, vos direm a veure com fem la selecció o quan decidim quines persones de vosaltres van estar en aquest grup impulsor. Entonces, són aquest grup impulsor uns xiquets que a nivell de tota la comunitat valenciana pensen quines activitats es poden fer. I en aquest moment Gandia encara no està en aquest grup, però ara pròximament ja ens diran què és el que tenim que fer per estar en aquest grup i entonces també llavors ho comunicarem per a que tingui una representació de nosaltres i també podem decidir què coses fem. Molt bé. També de les activitats que vam realitzar, vam anar a València també, que es va
fer la presentació de l'Estratègia Valenciana d'Infància de la Generalitat Valenciana el 18 de desembre al Movim. Bueno, ahir primer ens havien dit que sí que podíeu vindre els consellers, però després no va poder ser, també una miqueta, suposa, per el tema de la pandèmia i, per tant, vam tindre que anar nosaltres i també havíem convidat a David, que és el conseller que té com sabeu, està representant-nos a tots en el Consell a nivell estatal. Però una miqueta vam estar mirant la nova estratègia i ahir també ja se'ns va informar, estem pendents, que sabeu, de la resolució del Consell Autonòmic per a veure quins són els membres. Sabeu que van proposar que alguns de vosaltres estigueu en el Consell Autonòmic a nivell de Comunitat Valenciana, però com resulta que alguns municipis no havien presentat ningú candidat, ara han obert un plaç per a que es presenten més candidatures, amb la qual cosa s'ha retrasat el dir-nos quantes persones ens admetixen de vosaltres i donar-vos la resolució. Esperem ja que no tardem molt, o sigui que a lo millor el procés de candidats igual es fa via online, via streaming també, que ho podrem veure tots. I només ens diguen alguna cosa, de seguida sabeu que nosaltres vam presentar 2 candidats, que és Jorge Martí i Roseta Soler, i esperem que tinguem sort i puguem estar ahí també, igual que estem a nivell estatal ara en David. Però de seguida que ens diguen alguna cosa, de seguida us ho comuniquem. Per altra banda, sabeu que vam realitzar al mes de desembre la gala dels Premis de Concurs de Postals, organitzat per la Setmana Santa, i l'espectacle de Maripompas. No sé si vos va agradar Maripompas, vos va agradar? És que vau poder vindre? Sí, m'ha encantat. Està encantada, a mi també em va encantar, La Maripompas, encantada. Jo en seguida em vaig posar en casa a fer-ho, per practicar, però quan vinguen els meus nets, i vaig fer un desastre tremendo, sabeu? El saló el vaig fer tot de sabó, un desastre. Saps? El meu amic, però tu què et van a clavar-te? Dic, bueno, pues jo per intentar fer igual que la Maripompas, o sigui que... Però, bueno, ja dic, no vos ho recomano dintre de casa, si teniu un jardí, o la caseta a la muntanya o la platja, vale, però en casa, ja dic, va ser un poquet malament, Harem altre viatge? Sí, esperem. Anem a intentar, anem a veure el tema que ara estem una miqueta per el tema de la pandèmia, però sí que, com us havien comentat, el tema inclús de visitar altres municipis, per a que pugueu fer-los. I també vaig a dir-vos una cosa. Mira, Gandia, si veu que siguem valents i fem un viatge fora inclús d'Espanya, Gandia estem agermanats en Pleven, que és en Bulgària, en Fano, en Itàlia, i en Laval, en França. I venen i anem xiquets d'allí, també anem estudiants i venen a fer pràctiques. Ara han vingut de Laval i han estat en pràctiques un mes. I, mira, n'hi ha Fano, és un municipi en Itàlia, però que té com si fos un carnaval, com si fossin les falles, però són les falles que es manegen. Un altre dia us posaré un vídeo perquè ho vegeu. I aleshores és molt espectacular i se tiren milers de bombons, milers de bombons que te donen un cucurutxo per agafar-los, i és espectacular. Aleshores, sabeu, anem a intentar... Ells ho feien el mes de febrer, però aquest any, degut a la pandèmia també, igual que nosaltres les falles l'any passat les van ajornar, s'ha ajornat per al mes de juny, per a l'estiu. Juny o juliol, encara no ho saben. Aleshores, podem fer una proposta també d'anar, i també el que us comentava, d'anar a 3 municipis. I, si teniu alguna proposta que vulgueu que fem alguna excursió o un viatge fora, també us passeu la proposta, us digueu també a Maria José o a Carol, i diu, mira, ens agradaria visitar tal municipi. Nosaltres fem els contactes i anem, si voleu, hi ha Moraira, per exemple, és molt bonico, o Morella també, o sigui que... On t'agradaria, Rània, que ho has proposat tu? Ho has preguntat tu? Has preguntat tu si anem a fer un altre viatge? Sí. On t'agradaria anar? No sé.
Ah, vale. Bueno, pues lo miramos entre todos, Vale. ¿sí? Pues apuntem lo de la proposta d'una excursió, val? I jo crec que sí que podrien fer algun lloc que tenen alguns llocs que fan alguna festa molt especial i podríem aprofitar ara quan passa una miqueta aquesta situació, que esperem que ara passi de seguida a partir del mes de març, jo espero que ja tornem una miqueta a la normalitat, ¿vale? Molt bé. Bueno, y después tengo una coseta para combatir en vosotros, ya le pasé la palabra a María José, es que desde el área de política y festiva, bueno, sabemos han demanat que a veure si podem pensar en alguna activitat que ens agradaria fer. No pasa nada, no se ve la manta. Dime. Dime, Rania, digues. ¿Tienes algo, Rania? ¿Tienes algo? No. No, vale. Molt bé. Pues comentar-vos que sabeu que aquest any és l'any jubilar de Sant Francesc de Borja. Vol dir que sabeu que és el patró de Gandia, pues aquest any se celebra els 350 aniversaris des de la seva canonització. O sigui, des de que el que seria el papa el va declarar sant. I con la qual això què fa? Pues que en Gandia s'estiguen fent tota una sèrie d'activitats. L'altre dia, per exemple, el divendres, el van portar en processó des de la Col·legiata fins a l'església de Sant Josep. I crec que cada setmana o cada 10 dies el portaran a una altra església. I després han fet tota una sèrie de conferències. Però ara ens han demanat que si podíem nosaltres pensar activitats. Sabeu que la família Borja és d'alguna manera de Sant Francesc de Borja, és el referent de Gandia, és el nostre patró, i sabeu que la saga dels Borges és qui dona entitat a lo que seria el Palau Ducal. Jo no sé si tots heu visitat el Palau Ducal. Si no l'heu visitat tot, podem fer una visita. Demanarien que fos una visita teatralitzada, que si no l'heu vist tot i voleu veure-lo, això ho podem arreglar i fem una visita. Sabeu que la família Borja va viure l'època medieval, als segles XIV i XV, teníem diferents palaus i les alqueries. Ahir a l'alqueria del Duc sempre se parla que ells han estat, però realment no van estar. Però l'alqueria del Duc, si heu estat, també podem anar un dia d'excursió, que és on estan la Marjal. Sabeu que tot això, on està l'alqueria, tot això era àuria. Inclús feien ells batalles, que no reals, però entre ells plantetines i passar-se-ho bé. Igual que així fem les falles monuments, feien inclús batalles de l'àuria que hi havia allí. Tot això estava cobert d'àuria, rodejat d'àuria. Per tant, que també és un altre espai que podem anar d'això. Bé, comentava, el que ens han demanat és que voldrien veure quines activitats podem pensar que nosaltres puguem preparar per a tots els xiquets i xiquetes de Gandia. Des de, millor si penseu que podríem fer un puzzle o si que podríem fer un joc de taula tipus trivial, si ho penseu vosaltres, o, no sé, algun joc que puguem virtual, de tipus la gincana, com he fet ahir, com he dit, o per la ciutat buscant pistes, o un escape room, no sé, m'ho comentava Maria José, que diu que sembla que ara es fa molt, no? Heu anat alguna vegada a algun escape room? Sí. Sí? Sí. Aquí en Gandia jo sé que hi ha una o dues sales. Sé que hi ha una, jo de moment encara no he anat perquè per a mi és un poc complicat quadrar-me els horaris, perquè diria que sí, que li agrada lo de l'escape room. Entonces, clar, com des de Política Festiva ens comenten a veure si podem fer alguna proposta d'activitat sobre l'any jubilar de Sant Francesc de Borja, no sé si vos agradaria fer un escape room. Sí, estaría bien. Estaría chulo. Sí, agradaría. Buena idea. A mí sí que m'agradaria. ¿Tú sabes lo que es el escape room o voleu que algú de vosaltres vol explicar-ho, el que és, per si algun company no ho sap? Exacte. Qui vol explicar-ho? Algú s'atrevís a explicar-ho? Jorge, alça la maneta o Roseta, qui vulgui, les dos. Molt bé. Jorge mateix o Roseta, sí. No? Roser, sí. Has anat a algun escape room? Sí. Vale, i què és? Un escape room és com que te donen algunes pistes
No, y tú lo que tienes que hacer es, a voltes tienes que conseguir una clau o algo y para abrir l'habitació, perquè esta és com una habitació tancada i per algo es diu escape room, perquè tens que eixir de l'habitació. Molt ben explicat. Ho heu entès? Sí. Molt Sí. bé. Perquè n'hi ha alguns jocs que són així, que no escape rooms, de jocs d'ordenador, que són escape rooms, Jo el meu net juga a això, y me dice, ¿cuántas veces has jugado? Abuela, yo digo, pues yo nunca. Y me fan, ¡oh, qué desastre! Me fan, qué desastre, la abuela no has jugado nunca esto, ¿entiendes? Molt bé, estupendo. Vale, perfecte, pues entonces ho mirem això, ja també, aneu pensant què coses, val? I aleshores, pues, en María José us faria un torn de cridar-vos, no? Sí, passarem també un correu electrònic als vostres tutors per a que ho puguem compartir en classe, també. Quina proposta podem fer des de totes les escoles a política festiva per a celebrar l'any jubilar. D'acord? Us sembla bé? Molt bé. Vale, pues ara ja María José vos explica una miqueta les activitats a motiu de la celebració del Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que tenim ara ja previstes, I llavors vos va informant. Sí. Molt bé. Com sabeu, el Dia Escolar de la No Violència i la Pau se celebra cada any el 30 de gener i és, des de les vostres escoles normalment sempre feu alguna activitat per celebrar això, no? L'any passat també vam fer un taller de rap entre totes les escoles, en recordeu? Roser, per exemple? Se'n recordeu que vam fer un taller de rap i vam fer un taller online amb Malparlat i després el dia del llibre vam fer el rap conjunt també sobre el llibre. Doncs enguany també volem fer una activitat, si us sembla bé, per a celebrar aquest dia, el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Si vos agradaria... jo havia pensat algunes... És que, clar, al ser online, per a aquesta sessió havia preparat una activitat pràctica que és molt xula. El que passa és que, com és online, si vos sembla, us passaré ara una sèrie de recursos i entre tots decidim quina activitat voleu fer amb el col·le, per celebrar aquest dia. Vale. De tota manera, si voleu, podeu debatir també. Si voleu que fem entre tots, des del Consell celebrar-ho i després amb la resta de classe. Uno seria, a veure si voleu que fem un manifest sobre el Dia de la Pau entre tots els consellers. Us agradaria que farem un manifest conjunt? Sí. Sí. I el que jo havia pensat, clar, com no estem junts, el que podríem fer és el manifest, jo vos el passaré als tutors i tutores i llegiu un fragment, graveu el vídeo i després ja muntem el vídeo conjunt. I seria un vídeo manifest. Esteu d'acord? Sí. I si quan fem una sessió presencial, si voleu, podem reprendre aquesta activitat i fer un mural sobre la Pau, que això estaria xulo també. O si se vos ocorrís alguna activitat més, per exemple, en el col·le, vosaltres normalment... Helena? Nosaltres este any hem fet un mural en les mans de tots els xiquets del col·le. Que xulo, que guai, doncs això estaria guai també fer-ho. Sí, i tenim un espai en el pati que hi ha un lloc i anem a penjar-ho ahí. Molt bé, molt xulo. Això està molt bé, molt xulo. M'agrada molt això. Un espai en el pati, que és l'espai de la Pau, per exemple, i que pengeu ahí. Sí, és que... tenim que dibuixar les nostres mans i després retallar-les i decorar-les i després les tutores ja les apeguen i tots i tenim, des de fa temps que tenim com un dibuix així gran que és el mural de la Pau. I ahí hi ha un espai que està buit i anem a posar Sí, és com una cartolina en totes les mans de tots els xiquets. Xulo, està xulo també. Sí. Molt bé, molt bona idea.
podem fer-lo. En el cas de que fem una altra sessió que sigui presencial, farem el mural del Consell. I l'activitat que proposàvem... Un flash mob d'estos. Sí, també ho havia pensat. Hi ha una acció molt xula també, si voleu, que no sé si sabeu el que és un flash mob. L'heu fet alguna vegada? Sabeu el que és? No. O sigui, que podem fer-lo, si no n'hi ha, si estem ja bé de la pandèmia, ara us expliqués una cosa, sí. El que normalment un flash mob és, nosaltres ens concentrem en un lloc visible o en un lloc bastant transitat de la ciutat, per exemple, un lloc cèntric. Imagineu, la plaça del Prado o la plaça Major. Llavors, nosaltres el que fem és, en cartells, preparem material per a reivindicar alguna cosa. Per exemple, podem portar pancartes, podem disfressar-nos també, podem fer alguna activitat per en el nostre cos, fins i tot un ball, d'acord? I, clar, la gent no s'ho espera i de sobte ens juntem tots en la plaça Major i fem una actuació. Us agradaria que fem això? Sí, estaria molt guai. Estaria molt xulo. Vale. Alguna vegada ho hem fet, sabeu? I hem acabat pujant a l'Ajuntament, a l'escala, tota l'escala de l'Ajuntament fins a l'alcaldia. Des de la plaça, que també i això va gravant-se, o sigui que hi ha les càmeres que van gravant tot per després que es pugui reproduir. O sigui que això molt bé. Eso lo apuntem ahí, muy bien. Si no podem fer-lo ara per el Dia de la Pau, doncs no podem fer, com hi ha més celebracions al llarg de l'any, podem fer-lo sobre una altra activitat, si voleu. Digues, Helena, que veig que estàs ahí en la maneta. Seria tipo ball o més pancartes, així en general? Combinar... O les dues coses, primer en pancartes i que així 5 i després els altres 5 i com reunir-nos, no sé. Exacte. Sí. Hi ha gent que es prepara un ball, saps? I el que no le agrada massa ballar, pues ells se prepara una pancarta. Clar, podíem fer... O que toca algo, un tambor o qualsevol, saps? Cada un pot fer el que vol, saps? Sí, podíem fer aixina com els que no vulguin ballar en pancartes i davant els altres que volen ballar. Així en les pancartes per cada dalt que es veguen, però els altres ballant. Molt bé, claro. Jo vaig fer uno a València fa temps que era sobre reciclatge. Mira, Rània, digues. Un ball coordinat? Un ball coordinat, sí, és millor. És millor que ho assajaríem i així quedaria més coordinat. I com seria el ball? Jo ho miraria. Sí. A vegades se pot involucrar. Jo també tinc una que van fer així en Càritas per ajudar a la gent sense sostre i va quedar molt bé. Jo si el tinc gravat, li passaré a Maria José perquè vos el passe el pròxim consell perquè el tingueu, perquè vegeu com es va fer. I entonces, com van implicar a tot el món també, els regidors també i tot de la casa, cada un fem alguna cosa, depèn de cada persona. I estava des del carrer, i s'havien preparat, s'havien disfressat i portaven una reivindicació perquè tingueren en casa la gent, però després, conforme pujava, hi havia gent que tocava música. Jo li passaré a Maria José, i així el vegueu, així us feu la idea. Molt bé. Ballaríem com un disfraç? Sí, hi ha gent que es disfressa, m'entens? Hi ha gent perquè diu, anem a fer-lo, si reivindiquem per el Dia de la Pau, pots portar els signes de la Pau, hi ha gent que fan arcoiris, a cada un, Sí, perfectament, I també s'hi pot intentar involucrar amb els col·legis, a part de nosaltres, que vinguin més xiquets, saps? Que això se pot fer de gran tot el que vulgueu, Una pregunta, faríem el ball entre tots o faria una persona en concret? Entre tots. Entre tots. Sí, el que passa que aquell que no li agrada ballar molt, diu, escolta, jo és que toque la flauta, doncs pot tocar la flauta, saps? O sigui que ahir tota la gent, com això és la càmera, va agafant a la gent, saps? Conforme va manejant-se,
val? I va fer com una serp, no? I va gravant a tots i cada un pues, fa el que diu. Si vos heu preparat un ball ahí tots junts, pues molt bé. Que un de tots, pues no, pues n'hi ha 15 que sí volen ballar, però els altres no. Pues jo vull disfressar-me, pues nosaltres anem disfressats. Pues els altres, pues nosaltres toquem el tambor, perquè ens agrada tocar. Sabeu, cada un decidim ahí què fan. Vale, perfecte. Bien, perfecte, pues ho prenguem. Fem nota i a veure si pot ser que estigui tot bé i ho passem, Molt bé. Mira, el Día de la Dona estaría genial. Sí, també. Per al Dia de la Dona, proposa Carolina també. Molt bé. Què vos sembla? Bé, També estaria molt xulo. Molt bé. Bé. Molt bé. Vale, pues l'activitat, reprenem l'activitat que vos havia comentat. És una activitat que, no sé si podeu compartir-la des de l'ordenador este. Vaig intentar compartir-la des d'ací, a veure si puc enllaçar-la. És una activitat que es diu Escribir la Paz. Escribir la Paz, que és una activitat que ha fet la UNESCO. La UNESCO és l'Organització de Nacions Unides i és una organització que impulsa sobretot la cultura de la pau. Llavors, una de les propostes d'aquesta celebració és escriure en diferents idiomes la paraula pau, paz, idiomes o alfabets, com l'alfabet grec, l'alfabet hebreu, en latino, en chino, en coreano. María José, Digues. En japonès. però anem a fer una activitat o diverses activitats? Esta és una proposta d'activitat que he buscat, que he trobat a internet, que la proposa UNESCO. Llavors, jo vos comente a vosaltres si vos agradaria fer-la amb la resta de companys de classe. Vale. O si voleu vosaltres com a consell fer-la. Perquè en classe jo sé que en el col·le moltes vegades els vostres tutors o tutores ja preparen una activitat per a celebrar el Dia de la Pau. Jo no sé, Roseta, si en Los Naranjos l'heu celebrat alguna vegada, esta data. Nosaltres alguna vegada hem fet en el pati, ens hem reunit tots formant la paraula pau. Que xulo! Això nosaltres des del Consell es va fer un any. Bueno, es va intentar. Així d'aquella manera. María José, podries... Però nosaltres anem a votar com quines activitats anem a fer? Aquesta és la idea. Podries fer com has fet una vegada que vas dir per al Consell Autonòmic que primer vas fer com posar totes les activitats i després que cada un votara i reunir-nos i després ja dir l'activitat com que ha tingut més vots. Perfecte, un formulari. Molt bé. Sí. Vale, genial. Si voleu faig això. El que és un formulari l'envies tots els dilluns i allà ja valoreu entre tots els companys de classe. Vale, que és una recerca que havíem fet sobre possibles activitats de celebració del Dia de la Pau. Vale. No obstant, si voleu, podem dur endavant ja el que és una activitat del Consell propi, que podria ser o el flash mob, en cas de que puguem, o el videomanifest. Vale? Vale. Permís el Consell. Permís el Consell. Jorge, que estaves dient... que has fet un comentari en el xat, permís és el Consell. El què? Antes havies dit una cosa que has dit, o ho feu entre tots els companys de classe o ho fem només en el Consell. I jo prefereix només en el Consell perquè n'hi ha companys de classe que potser no volen, saps? Ja, per això dia que igual també des del propi col·le ja les tutores ja han preparat alguna activitat sobre el Dia de la Pau. Jo també opino el mateix. Vale, doncs Jo també. Vale, doncs no passa res. Jo de tota manera ho compartim. Estic d'acord. Jo també. Genial. Ho compartim de tota manera amb els tutors, per si voleu fer-ho extensiu a la resta de companys de classe
i si no, doncs la fem nosaltres. Us sembla? Sí. Sí, Avancem, perquè si no... Sempre que teniu amigos que anamos en pronte, molt bé. Vale. El següent punt de l'ordre del dia era la selecció de representants del quart Consell de la Infància de Gandia. Ta-txan! Així, com sabeu, els consellers de l'any passat hi havia dos representants. L'any passat hi havia dos representants, un xiquet i una xiqueta. El xiquet era de 6è i era el president, i la xiqueta era de 5è i era la secretària, que és Roser, que la tenim així entre nosaltres. Roser ara està a 6è, de veritat. El dia de la gincana vam intentar fer una votació de representants. El que passa que avui Guillem no està perquè té excursió amb els scouts, però ell va ser una de les persones... M'escolteu bé, Se escucha un poco mal. sí, un poco cortado. Sí, se escucha un poquito mal. Vale, creo que Nacho tiene el audio activado. Te lo voy a desconectar, ¿vale, Nacho? ¿Qué? Creo que tienes el audio activado y suena un poquito por detrás. Voy a desactivártelo por si acaso. Vale. ¿Mejor? Sí, ¿Escuchas Sí, Vale. ahora sí. Vale. Ahora sí. Yo también sentía Se ahí como escuchaban que- pitidos. Sí, vale, pues el dia de la gincana, després quan vam acabar la sessió, vam intentar fer una votació de representants del Consell. Vale? Llavors, comentava que Guillem avui està d'excursió i no està així entre nosaltres, però sí que va ser una de les persones que va manifestar que clar, si escollíem a una xiqueta de 6è com a presidenta i a un xiquet de 5è com a secretari, ell no estava d'acord perquè, clar, si no els xiquets de 6è es quedaven sense representació. Se'n recordeu? Sí. Sí. Llavors, el que vos proposem és, si voleu, fem una votació d'un representant, d'un xiquet i una xiqueta, i estos dos ja, que siga uno el president o la presidenta i el secretari o la secretària, el que vulgueu. O, El Vale. secretario o la secretaria, ¿cómo sería? claro, o la otra opción, un segundito, Rania, la otra opción sería escoger a 4 representantes del Consell, 2 de 6è i 2 de 5è. I així hi hauria un representant de cada curs, un xiquet i una Yo xiqueta. creo que lo mejor es que haya 2 de cada tipus. Y así es chica chico, chica chico. Sí, Exacte. Jo preferís 4 representants. Claro. jo preferís Jo també també. 4 representants. Claro. Un xic i una xica de presidenta i altre xic i una xica de secretària. Després votar per els dos càrrecs. Perfecte. Vale, doncs aquesta és la valoració que hem fet. Esteu tots d'acord que siguem 4? Yo estoy de acuerdo. Sí. Vale, perfecte. Sí. Vale. Pues, si voleu, passem a les votacions. Vale. Vale. Jo dic, si voleu, comencem primer per xiquets de 6è, per representants de 6è i després per representants de 5è. Vale? I els més votats seran els seleccionats. Per a votar tenim així on està? Les reaccions. Dintre de les reaccions està me gusta. Si voleu, a veure, vaig a posar un jo me gusta. Vale? Ho veieu? Vale, vaig a llevar-me-lo a veure si puc. Puc? Que desactiva soles, crec. És que sí, quan passa el temps, és que si le tornes a apretar, el torna. Ah, sí? Vale, ai. Bueno, el me gusta, ¿vale? Me gusta per a votar. Jo ja he votat. És que no m'aclarís. Vale, a veure, de 5è. María José, No, perdona, de sí que 6è. te sentí bé. Com? Com, Roseta? Si ho pots repetir el que acabes de dir, que no ho he sentit bé, se m'ha tallat. Ah, vale, que anem a començar a fer la votació primer de representants de 6è curs.
Vale? I per això gastarem dintre de les reaccions el me gusta. Vale? I així és una persona un vot. I així tenim també un registre de les persones que han votat. Us sembla bé? Sí. Vale. A veure, per al curs de cinquè, de sisè, perdona. Comencem de sisè, millor, no? María José, una cosa. Sí? A mí la cámara no va, no sé por qué, está todo el rato intentando, pero no va. No te funciona la càmera, Júlia? No. Vale. Però a nosaltres ens veus? Sí, a vosotros sí. Vale, però tu, a veure, tica una reacció, a veure si se te veu. Sí, podem veure. Perfecte. Sí. Genial. Sí que la tens. Sí que Així veiem. sí que pots votar. Per a votar sí que es veu, Molt bé. Vale, doncs si voleu comencem pel curs de sisè, vale? Els del curs de sisè serien el president i presidenta. Vale, de sisè tenim a 19 persones, vale? Aquestes 19 persones, voleu presentar-se totes? Sí, yo creo que sí. Vale. Sí, ¿no? Sí. Yo no Sí? puedo presentar. Sí. Qui no vol? Yo. Daniela. Daniela Fallos, tu no vols estar. No, yo no voy a estar. Vale, a Daniela la llevem, vale? Algú més? Falta gent, però bueno. No? Vale. A veure, Samuel. Samuel és que avui no està, però tots sabeu qui és Samuel? Sí? Sí. Sí. Vale. Què fem? Com voleu que ho fem? Vaig dient els noms i després vosaltres voteu o com? Jo tinc, si vols dir, pots dir tots els noms i així sabem tots els concursants i després ja votem. Perfecte, molt bé. Doncs mira, de sisè tenim a Samuel... També ho podríem posar en el chat. Això jo crec que és millor, perquè si no, quan no poses la reacció, o sea, quan poses lo de reaccions, no se lleva, tarda un temps en llevar-se, aleshores, pues, Vale. encara que estem votant una altra O també podeu dir nom de cada un y que vote el que querau y vais contando y luego ya decís otra vez el noms. Vale, también, mira, se me ocurre, digo todos los nombres, ¿os parece que diga todos los nombres de sexto y después ya hacemos la votación? Vale. Samuel del Botánica Vanilles, Pau Faust del Cervantes, Júlia Miñana, Joan Martorell, Marc Soto del Joan 23, Ilías de les Folles, Yasmina Monduber, Nerea Roís de Corella, Mustafà Sant Francesc de Borja, Roser Abad Sola, Alba Jordà ABC, Estela Colomer Borges Jesuïtes, Alejandro Struc Escola Pia, Nacho Català Gregori Mayans, Elsa Monzó Escolàpies, Guillem Sendra de Carmelitas, Daniel Escura del Calderón i Rosa Soler de Los Naranjos. Vale? Aquestes serien les 18 persones, perquè llevem a Daniela, que no vol. Vale. Com voleu que ho fem ara? Votem pel xat? Pel xat. Pel xat? El xat, crec que jo que sí. Sí. Vale, doncs vinga, doncs pel xat. Voteu el nom que vulgueu, si el sabeu, ho es torni a dir. Tornar-se a dir, per favor. Vale. Si vols penjar en el xat, no? Escríbelo por el chat. Escribim en el xat y al final... Per escriure-lo. Vale. Porque es que no se ven todas las cámaras. Claro. Esto lo ponemos en el chat. Muy bien. Muy voy. Y voy a ir pasando y voy a ver quiénes son. Sí. Vale. I de si cal triar un xiquet i una xiqueta. Què? Triar un xiquet i una xiqueta. Vaig, un segonet. De presidentes votamos a un chico y a una chica, el que queramos.
Asistentes, votamos a un chico. O primero la chica y luego el chico, o primero el chico. Hay que elegir un presidente chico y una presidenta chica. Votamos a las... ponemos los dos nombres que queramos, de chico y la chica, en el chat, ¿no? Muy bien. Vale, perfecto. Si puedo, así. ¿Están? Ay, espera, que me ha enviado un mensaje directo. ¿Vale? Sí. Vale, ya está. Has puesto el nombre de Daniela sin querer. Sí, creo que lo he quitado. Es Daniel Escura. Ah, ¿Se puede votar a sí mismo? Sí. A ver, Estela, tenemos a uno. Estela Colomer, tenemos un voto, ¿no? Roser, otro. Yasmina, otro. Yasmina, otro. Pau, del Joan 23. Pau Joan 23 no existe. Pau del Joan 23 és de cinquè. Ah, és de veres, que m'he equivocat jo, res. Ah, vale. Es que yo digo, es Marc. Yo digo, algú ho ha escrit. Vale, Marc, canvia el vot. Sí. Negua. A ver, espera. Yasmina, Pau, Negua. Daniel Escura. Online es un poco de lío, ¿eh? Ya. Daniel Escura, Roseta. María José, Samuel, digues. no serà millor que tu vagis dient, per exemple, el primer nom Samuel i la gent per ordre te diga sí, jo voto per Samuel, i així no. És que, com havíeu dit ja pensat, estem fent-ho ja pensat, no? Ja, sí. Estic jo ja fent el recompte pensat. De tota manera, podem canviar si voleu. Ara, quan el de cinquè, si voleu canviar, jo crec que és més fàcil dir el nom i dir quants vots, jo crec. Però ara, quan fas de cinquè, doncs ho fem així, no? Vale. Nancy Català. No. Otra. Esa. Jorge. Sí. Has escrit dos noms? Sí, uno para el chico y otro para la chica. Uno para el chico y una para la chica, pero es que es así, es un vot. Ah, vale, pues ara el canvie. Vale, manteneu? Esteu d'acord en que votem només a una persona? I d'ahir la xica més votada i el xic més votat serà president i secretari. Digues. Nacho, di. No? Elsa no està? No feu dos de sisè, dos de cinquè, eh? Dos de sisè i dos de cinquè. Dos de sisè i dos de cinquè. Ara estan votant a tots. En aquesta llista hi ha xiquet i xiqueta. Sí, però com ha dit president i presidenta, no? Tendria que ser president i secretària. President i secretària, perdona. Sí. Elsa no està? Elsa no està? ¿En la lista? Sí, en la lista sí, digo en la videollamada. No, esa no. És que ara en la votació és president o presidenta i secretari o secretària. I després en cinquè també serà president o presidenta, secretari o secretària. Carolina em dirà així raro, no?
No, Sí. Carolina? Perquè com som quatre que creiem... Que els xiquets de sisè tingueren el càrrec de president i els xiquets de cinquè de secretari. Perquè així sempre tindríem una xiqueta presidenta i un xiquet president i un xiquet secretari i una xiqueta secretària. Daniel I Escura. que no fem de cinquè. I sempre n'hi hauria un xiquet de cinquè i un xiquet de sisè. Claro. I no podem fer que siga president, presidenta o un de cinquè? Sí, No? ho podem fer com estimeu. Això de... Hi ha una persona que no té un nick, que és 8444, que ha escrito que ha votat a dues persones, a Alba i a Daniel. És una. Sí, soc jo, Candela. És que després m'he equivocat. Però Alba només, té Alba només ficat. Vale. Nacho. Estic acabant de recomptar, Un segon, per favor. Samuel, Roser. Elsa. Estela. Roser. Alba. Candela, tu voto es Alba entonces, ¿no? Sí. Vale. Estela. Me sale. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3, 4. 2, 4, 1, 1 i 2. Vale, la votació, segons el xat, si no m'enganya, està Samuel, un vot. Pau Faus, 1. Mar Soto, 3. Ya me he decidido. ¿Eh? Que ya me he decidido. ¿Que no habías votado aún? No, Ah, vale, pues ponlo. Pensaba que ya estábamos todos. no. Vale, pues ponlo. Ponlo, Rania, cuando puedas, por favor. Espera. Vale, a ver. Esta es la votación. A falta de una. Tenim 3. No lo puedo enviar. No? Voto a Daniel Escuras y a Yasmina. No. Es un voto, es un representante solo, es un nombre. El que salga más votados, el primero y el segundo más votados son los que saldrán. Claro, Rania es una persona. Tienes que elegir a una persona solo. Daniel Escuras. A Daniel, vale. Muy bien. Daniel tiene 2. Vale, pues a mí la votación me queda de esta manera. Samuel, 1. Pau, 1. Pau Faus, Mar Soto, 3. Yasmina, 1. Nerea, 2. Roser, 4. Estela Colomer, 4. Nacho Catalán, 4. Alejandro, 2. Elsa, 1. Daniel Escura, 2. I Roseta Soler, 2. Vale, els més votats són, en 4 vots tenim a Roser García Nadal i a Estela Colomer, en 4, que han fet un empat. I de xics, bueno, i Nacho Català, que tiene 4. Llavors, segons això, seria Nacho Català, que ha tingut 4 vots, i hi ha un empat entre Roser García Nadal i Estela Colomer Fuster. Fem ara una segona votació. Nacho Català és de 6è, vale. Fem una segona votació entre Roser, que vaig a posar-ho així, entre Roser i Estela Colomer. Voto a Estela. Vale, doncs votem.
Yo quería votar a Estela, pero he dicho mejor a Yasmina, no sé por qué. Eso es fácil, ¿eh? Bueno, ara quan... A ver, Estela... Voy contando, ¿eh? Sí. Yo creo que gana Estela. Yo también. Contando. Estela. Sí, ¿eh? Caray. Gracias. Roser. De nada. Estela. Y Roser. Ahí Roser me sale 22. 5 para Roser me salen a mí. Y 13 para Estela. Entonces quedarían los representantes de sexto, serían Estela Colomer Fuster, de sexto de primaria del Borja Jesuites, y Nacho Català-Llorca del Gregori Mayans como chico. ¿Vale? Vale. Nacho, Estela, Hola, ¿qué? enhorabuena. Gracias. Vale, pasamos. Pues entre Nacho y Estela, molt bé. Nacho y Estela. Molt bé. Vale, passem a cinquè. Representant de cinquè. Vaig a posar... Això és el que deia ara, que si va dient Maria José el nom i voteu, no? Potser diguem cada un a veu, no? És fàcil. Com voleu. Ahí està el llistat. Adeu. A veu? Que Maria José diu un nom i diguem, que jo vaig anotant el Maria José, vale. Exacte. Jo crec... En el chat. Molt bé. Maria José diu el nom i diguem el vot. Anem apuntant, eh? Molt bé. Vinga, passem. Per nom? Vale. Totes les persones que esteu així que sou de cinquè voleu estar dintre? Yo no. Tu no? Pau? Yo sí. Yo también. ¿Quién no? ¿Pau? ¿Pau Sánchez? ¿No quieres? No. ¿No? Vale, pues te lleve de la lista. Vale. Pues ya han 18 persones igualment. Vale? Vais dient noms i anem votant? Al final ho fem per comentaris o... Per veu, algú ha dit per veu, no? Vale. Yo. Vale. Molt bé. Vale, vinga. Rubén García Castillo, del Benipiscar. Vale, vots. Vots? Passem. Vale. Elena Ortega Pascual, del Botànica Vanilles. Yo. Una? Dos. Vale. Ikram, del Cervantes. No está, creo. No està. La vota... Estem dient votacions. No. Molt bé. Eric Jordà Santos Juanes, del Martorell, del Joan Martorell. Isabela del Mar, del Col·legi Les Folles. Yo. María José, Dime, yo voy a votar a Elena. tu vols... A Elena Ortega, és que hi ha dues. Yo también. Està Elena Ortega i Elena Miñarro. Ortega. Ortega? Elena Ortega ja teníem 2 vots. Has algú més? Elena Ortega, algú més? No? 2, no? Vale, doncs bé. Roser, vols votar a Elena Ortega? Sí. Llavors tenim 3, no? Per a Elena Ortega? 4. 4. Sí. La de
la d'Helena, el meu, el de Rosel i no sé què ha dit ara que volia votar. El meu també. Mar. Vale. Tenim 4 per Helena, 4. Vale. Anàvem per Isabela del Mar, Isabela. de les Folles. Isabela, no? Vale. Alain, del Col·legi Munduber. Jo. 1. Laura Guerola, del Roís de Corella. Nada. David Martínez Navas, del Roís de Corella. Rania, del Sant Francesc de Borja. Jo. Gràcies. Francesc Vera, del Colegio Batsola. Yo. María José, ¿me puedo votar a mí misma? Sí. Entonces llevo 2 votos. A Rania. Vale. Rania tiene 2 votos. Para Francesc Vera, 1 solo. ¿Sí? Alex Bañuls, del Colegio BC. Héctor Gordo, del Borja Jesuites. Candela Pardo, de la Escuela Pía. Elena Miñarro, del Gregorio Mañán. Jorge Martí, de Escolapies. Yo. 2. Jo. 3. Lucía Sánchez, de Carmelitas. Paula, del Calderón. Yo. Fernando Silva, de Los Naranjos. Yo. Tenemos 4 a Elena Ortega, ¿no? Y 3 Jorge. Y 3 Jorge, de Escolapias, ¿no? Sí. Vale, pues la resolució és esta. Elena Ortega Pascual, del Botànica Vanilles, de 4 vots, i Jorge Martí Muñoz, d'Escolapis Gandia, de 3 vots, que són els representants de 5è. Muy bien, pues enhorabuena. ¿Quiénes son? Elena. Elena Ortega Jo. y Jorge Martí. Muy bien. ¿Vale? Vale. Molt bé. Vale. Perfecto. Es un poco más complicado hacer online que presencial, pero bueno, muy bien. Vale, pues ya para acabar pronto, porque si no, ahora se nos hace molt tard, ja tenim que anar-nos per ahir. Sí. Vale, pues ara en seguideta, pues només comentar-vos, ja teniu, sabeu que Gandia, quan per a ser ciutat de la infància, recordeu, pues l'Ajuntament de Gandia va fer un diagnòstic de la situació de xiquets i xiquetes en la ciutat, de quines coses fa falta i quines coses hauríem de fer. D'aquest diagnòstic s'ha fet un pla de la infància, que és el que presentem a UNICEF per a dir que Gandia complís com una ciutat que treballa per als xiquets i les xiquetes. I totes les coses que feu vosaltres i que fem, ho informem i fem un informe, una memòria cada any que presentem. I com recordeu, vam tindre que fer unes comissions per a portar endavant aquest pla de la infància. Unes comissions que són de diferents àrees que n'hi ha a l'Ajuntament de Gandia per a treballar. Que tenim la Comissió de Participació Ciutadana, la Comissió de Benestar Social, la Comissió de Mobilitat i Policia Local, Mobilitat Ciutadana, la Comissió d'Educació i Infància, Política Festiva, la Comissió de Cultura, la de Benestar Animal i Sanitat, la d'Urbanisme, després la Comissió de Serveis Urbans i d'Infància, Medi Ambient i Serveis Urbans, Infància i Esports. Doncs ja tenim, vos vareu anar apuntant en aquestes comissions. N'hi ha algunes que tenen 8 persones, n'hi ha alguna que té 3 persones, hi ha alguna que té 5, però hem decidit deixar-les tal com estan. Unes perquè ja que tenen 5 de vosaltres, n'hi ha altres que tenen 9, però pensem que és millor que estigueu en allò que vos agrada treballar i, per tant, allò que heu triat.
Per tant, se I quedaria... Divina, pots dir de cada comissió quantes persones n'hi ha? Sí, per exemple, de la Comissió de Treball d'Infància de Participació Ciutadana n'hi ha 3 persones. Bueno, hi ha 3 de vosaltres. Voleu que vos digues noms? Sí, per favor. Vale. Sí. Pues en la si després algú vol canviar-se o vol anar a una altra, no passa res. Després li podeu dir a Maria José en el seu moment i vos posem en una altra. Si després repenseu que preferiu treballar en una altra cosa, no n'hi ha problema. Però en principi el que vam fer és que tenim apuntats ara. El de Participació Ciutadana està Elena Miñarro, Roser García i Adán Sadaoui. Després, en la de Benestar Social, està Rubén García, Isabela del Mar, Eric Jordà, Elsa Monzó i Paula Brueggemann. En la de Mobilitat i Policia Local, Daniela Fallo, Ikram Taibi, Júlia Miñana, Daniel Escura i Francesc Vera. En l'Educació i Infància, Rania Kedir, Mustafa Sam, Lucía Sánchez, Guillem Sendra, Laura Guerola i Samuel Grigorian. En la de Política Festiva, Jorge Martí, Pau Sánchez, Mar Soto, Elena Miñarro, Héctor Gordo, Roser García, Nerea Font, Yasmina Krim i Elena Ortega. En la de Cultura, que són 8, no us he dit el número antes, Isabela del Mar, Guillem Sendra, Alejandro Estruc, Fernando Alberto, Yasmina Krim, Nerea Font, Héctor Gordo i Elena Ortega. En la de Sanitat i Benestar Animal, que és la meva, i la d'infància també, però bueno, estem 6 persones, Júlia Miñana, Candela Pardo, Àlex Banyús, Alba Jordà, Estela Colomer i Laura Guerola. En la d'Urbanisme són 5 personetes de vosaltres, Lucía Sánchez, Jorge Martí, Ikram Taibi, Rosa Soler i Nacho Català. En la de Medi Ambient i Serveis Urbans, que és una comissió molt important també, que és la de sempre Ecologia, són 4, Pau Faus, David Martínez, Elsa Monzó i Pau Sánchez. I després en la d'Esports tenim 8 persones. Està Pau Faus, Rubén García, Daniela Fallos, Eric Jordà, Francesc Vera, Estela Colomer, Samuel Grigorian y a la A es Adaoui. ¿Vale? Entonces, per tant, després no passa res que si algú després voleu canviar no n'hi ha cap problema. O voleu estar en otra comissió. Sí, dime. En la de antes de Educación e Infancia, ¿cuál es? Educació i Infància, esta la de Mobilitat i Policia Local. Ahí esteu 5 personetes. Daniela Fallos, Ikram Taibi, Júlia Miñana, Daniel Escura i Francesc Vera. Vale. La de Mobilitat i Policia Local és la que dirigir els carrers, els passos de peatons també, les polítiques de seguretat ciutadana, que és una comissió també molt important, perquè en les ciutats, perquè sabeu que d'alguna manera s'encarreguen de tot el que seria la mobilitat, però van els carrers i també, això és important també. Después, en la de Educación e Infancia, ¿qué hacemos? L'educació i infància també és molt important que sabeu que tenim, què programem per als col·legis, com volem els col·legis, perquè mireu, els col·legis depenen de la Generalitat Valenciana. El professorat i tot ho paga la conselleria, se paga des de l'autonomia. Però els ajuntaments tenim el manteniment dels col·legis. I, per tant, si necessiteu que algun col·legi necessita coses, després, a partir de les 5 de la vesprada, els col·legis són de l'Ajuntament. O sigui que podem fer activitats. Si vosaltres penseu que podem fer activitats a partir de les 5 en els patis o que podem fer altres coses, hi ha un programa que jo porto molts anys volent fer i no he pogut fer-lo. I que és que a partir de les 5 de la vesprada els patis dels col·legis estiguen oberts al barri. A que els xiquets es puguen jugar a futbol, que es puguen anar. És un tema que ara la regidora d'Educació, en Carmen Fuster, estem treballant-ho, perquè hi ha barriades que tenen molt de trànsit i té molta edificació, potser no n'hi ha un parc o una plaça per a que pugueu jugar al futbol o anar en les bicicletes o en els patinets
i per tant, si s'obri el pati del col·legi a partir de les 5, que s'han tancat les classes, tinguem uns espais molt bonics per a patinar, per a jugar a pilota, per a lo que vulgueu, no? Però és molt complicat aconseguir que els directors i els centres vulguin obrir els espais a partir de les 5. I encara que són a partir de les 5, l'Ajuntament és responsabilitat de l'Ajuntament. Per tant, tots aquests canvis se poden fer en propostes que feu vosaltres o en cosetes que vulgueu fer. Després, si necessiteu espais que se posin més jocs, si hi ha algunes carències que hi hagi, no? Ara, per exemple, mira, ara com estem mirant ara sí, aquests dies, ara que estem fent els consells telemàtics, potser tinguem alguns xiquets que no s'han pogut connectar avui per el tema de falta d'ordenadors i del tema de les xarxes informàtiques. Anem a veure aquells centres educatius o aquells xiquets i xiquetes que no puguen tindre els mitjans, no puguen tindre una tablet, un ordinador, a veure com puguem fer perquè tots tingueu tablets i ordinadors o la línia, el wifi, per a poder tindre connexió. Jo ara m'he comprat un aparatet perquè en la casa hi ha una connexió fatal. He comprat un aparatet que no val molt, que l'he instal·lat i ara tinc millor wifi. Potser això que és una tonteria, puguem subministrar-ho per a tots aquells xiquets que no ho tinguen. I això és si vosaltres feu la proposta, nosaltres ho traslladem a l'alcalde i diu, mira, anem a posar aquests aparatets a totes les cases dels xiquets i xiquetes que no tenen bona connexió. Aquestes propostes és una comissió molt important. En el tema d'infància, és tota la programació que estem fent ara, que fem, tot això, el que avui us hem comentat, surt de l'àrea d'infància. Lo del concurs que sabeu que ara anem a fer de iaies i les iaies, que ja està en marxa, que vam fer l'any passat la primera volta, que és una proposta vostra, aquest any és la segona edició. Per totes aquelles coses que penseu que podem fer, que no estan fent-se, ara jo, per exemple, l'altre dia li deia a l'alcalde que no tinguem un espai, com puga sabeu, no sé si heu arribat a anar alguna vegada, com ara en la pandèmia no ho he pogut fer, però a València sempre se fa en Nadal, si recordeu, es fa una fira en Nadal per als xiquets i les xiquetes. No sé com li diuen això. Que se fa en Nadal, que se fa en la fira que fan activitats per als xiquets. L'Expo Jove? No. L'Expo Jove? Sí, l'Expo Jove, sí. L'Expo Jove en València se fica el que seria normalment es feia en el Palau de Congressos i munten tot tipus d'activitats, de bombers, d'escales, de coses. Aleshores jo li comentava a l'alcalde l'altre dia que en els molls d'esbord, en aquest cas ara en el port, els tinglaus que n'hi ha, sabeu que són aquests edificis rodons que n'hi ha, doncs ara del port es van a cedir a l'Ajuntament. I ahir va fer-se un museu, va fer-se hi ha un edifici que ja té la universitat, ara què passa a la vesprada. I llavors jo li deia a l'alcalde que podíem fer un espai en un d'aquests tinglaus d'activitats per a vosaltres, de jugar, d'activitats interactives, de coses de penjar-se, sabeu? O sigui, com una Expo Jove, però que estiguera tot l'any fija per a que tingueu recursos. Dime, Roser, dime. Que yo voy a cambiarme a política festiva y sanidad y bienestar animal. Molt bé. Vale, a veure. Roser. ¿Roser vol canviar-se a on? ¿A política festiva? Sí. Vale. Sí, ya sanidad y bienestar animal. Vale. Muy bien. ¿Te pueden estar en dos a la vez? Sí. Muy bien. Sí, entonces quiero estar en educación e infancia, que estoy yo, y también el antes que estaba Daniel Escuras y alguien más, no sé quién. Lo que podem fer és posar una altra vegada en el xat, podem posar totes les comissions. Vale, pues si voleu, vos ho torno a enviar María José, si voleu. Sí. O el que podem fer és tornar a fer això. Clar, el que posava en el xat, si vos sembla... Ai, perdoneu, és que parlem per així. El que podem fer és... Jo este document l'enviaré als tutors, que és el que posava en el xat. Per no molestar-vos, ho estava posant en el xat. Si voleu, podem fer
una reunió informativa únicament per comentar lo de la comissió, perquè trobo que és interessant, tenim molts dubtes i crec que seria interessant. Si voleu podem plantejar una de mitja horeta, una reunió només per a solventar aquest tema, dubtes i demés, i fer l'organigrama definitiu. De tota manera, en el document que he compartit, que és el Comissions de Treball, ja el teniu, t'enviaré als professors i als vostres familiars perquè reviseu en quina àrea esteu i si voleu canviar, que m'ho diguin. María José, Sí, Elena. que yo voy a cambiar cultura per sanitat i benestar animal. Elena Ortega vol estar en... Sanitat, bueno, yo estic en política festiva y voy a cambiar cultura per sanitat i benestar animal. Vale. Te lleve de cultura, ¿eh? Sí. María José, ¿podries posar en el xat totes les comissions? Claro. Vale, sí, ara vos les El nom posen. de les àrees? Sí, totes les àrees, molt bé. Vale. La primera comissió, la de participació, que només hi ha tres personetes de vosaltres, comentar-vos. Participació ciutadana és una àrea molt ampla. Sabeu? Participació és una àrea que és la que fa les activitats en els barris. Tot el que, quan venen, sabeu, Carnestoltes ahí en Corea, que es fa, ho fa des de participació. Entonces, participació és una àrea que no sona així massa important, però pot dinamitzar tots els departaments. És una àrea que té moltes branques. És una àrea no és molt coneguda, però és una àrea que te permetís fer treball en molts... El de participació pot entrar en educació, pot entrar en esport, pot entrar, sabeu, perquè és una àrea que és una àrea dinamitzadora. És una àrea de buscar, d'intentar que la gent faci activitats, de motivar, de buscar que la gent s'implique. És una àrea que hi ha poqueta gent, perquè jo crec que a mi no se coneix massa la seva vida. Benestar social, ja sabeu, és una àrea que treballa molt, sobretot la situació de les persones. Són els programes d'ajuda, d'ajuda a la infància, d'ajuda a les persones que no tenen llar, d'ajuda a les persones que no estan bé. Salut mental ara la portem nosaltres des de l'àrea de sanitat, però és una àrea que sabeu que és un recurs sempre per intentar polítiques d'assistència a les persones. Mobilitat i policia local, ja ho hem parlat, ja sabeu que mobilitat és tot el trànsit, com va als carrers, com ens organitzem, si d'entrada d'eixida, si es fem peatonals, si no. El policia local també és una àrea molt important que porta tota la seguretat, a més de tot el control una miqueta de que puguem anar pels carrers segurs, sense problemes. Educació és una àrea que ja us ha contat, infància és l'àrea vostra que en aquests moments treballem, que és molt important, que dinamitzem totes les polítiques per als xiquets i les xiquetes. Política festiva és una àrea... Abans política festiva estava incluïda en cultura, avui són dues àrees separades. Aleshores, una cosa són política festiva, que és qui s'encarrega d'organitzar la fira, qui ha fet la cavalcada de Reis, qui fa en aquest cas activitats per als carrers, activitats també de barris. I després cultura és l'àrea que porta tot el que són conferències, el tema d'exposicions culturals, el teatre serrano, les activitats que se fan tant per als majors com per a tots del tema de la fira, dels concerts que es porten. Sanitat en la nostra, ara en aquest moment portem tot el tema del Covid i tot el tema de les activitats que sabeu, tot el tema de prevenció, treballem programes de salut molt importants, fem alcohol a peu, entrenant salut, o sigui que és una àrea, en aquest moment portem tota la càrrega del tema de la pandèmia i després també treballem processos de dinamització del barri i perquè se faci a l'hospital que està acabant-se de Reis de Corella. Ara pront també anem a anunciar que se fa també s'ampliarà l'hospital de Gandia també, del Gran. I després, en benestar animal, tenim tot el tema de lo que seria
pues sabeu, el maltratament dels animals, el respecte, el poder fer la colònia de gateres, que ahí està Carolina, que és la responsable de l'àrea. Bueno, també a vegades ens toca fer coses que no ens agrada. Hem tingut que fer un pla per el porc senglant, per els jabalís, que sabeu la situació que tenim, que estan entrant en la ciutat. Hem fet un programa per a caçar-los i retirar-los perquè és perillós en aquests moments. I tot el tema dels gossets, programes ara per evitar que la gent, els gossos passen al carrer, en aquest cas, d'intentar que els animals no siguin maltractats, tots els programes així que es fa des de benestar animal. I després també el tema d'urbanisme és una àrea molt important, perquè sabeu que són, ara mateix tenim obres molt importants, com ha sigut el pont, que sabeu de l'entrada d'Alacant, que va ampliar-se, el tema d'obres que estan fent-se molt importants, també la llum que se porta a Sant Joioc, que hi ha tota una sèrie. I ara te passes la paraula, Rània. I medi ambient i serveis urbans, recordeu, tot el tema ecològic, de medi ambient, de la cura de lo que serien les muntanyes, els espais, el respecte de la naturalesa, limitar que es contamine. I serveis urbans porta la llumenària de la ciutat, el que és la neteja, totes les problemàtiques que puguen haver de desperfectes que passen. I després està esports, que és molt important. Recordeu, esports és una àrea que us agrada molt a tots i a totes. Jo sé que tots som molt esportistes i tots tenim que fer esports i és molt important. A totes les àrees tenim més coses, però a grans tres, per no tindre-vos una hora així, és això. Dime, Rània, sí, dime. Rània, digues. El tema del viaje, me encantaría ir a un lugar que haya natura y tenemos que hacer unas actividades en pistas y tenemos que hacer unas participación, por ejemplo, tirar en arco y todo eso, y tienes que buscar por todo el bosque o la naturaleza y buscar pistas y hasta encontrar un tesoro. Muy bien, mira, hay un puesto muy bonito en Elche, hay un sitio muy bonito con tirolinas y todo, sabes que hay un parque natural, hay varios parques en la Comunidad Valenciana y yo se lo pasaré a María José para que os haga una propuesta de varios sitios, ¿vale? Y vosotros decidís, porque hay que tienen con tirolinas, con actividades, ¿vale? Y es que es muy bonito y se puede hacer, como tú has dicho, un tipo de gincana. Y os pasaremos 3 o 4 sitios que hay en la comunidad. Y después ya decidís qué sitio y lo organizamos. Una cosa. Dime. También se podía ir a tipo como Morella o algo así. Sí. A mí es que a mí me gusta mucho. A mí me gusta mucho. Subir arriba, hay que estar en forma para subir arriba. También, sí. Lidovina, sí. és que me'n tinc que anar ara. Vale. Ja està, ja estem molt bé. Sí, ja estem acabant, ja. Pues ja si voleu alguna coseta, ja està. Ja, però si no, ja tanquem. No sé si teniu, alguna coseta. Molt bé. Roseta, estic canviant una coseta que m'estaves dient, un segon, ¿vale? El lleve de... És que si no, no m'aclaria, Roseta. El lleve d'urbanisme... Sí. Vale, pues ja ho tinc clar. Vale. Bueno, pues ja està. Pues passem totes les cosetes, que s'ha quedat una mica pendent. Entonces, esperen que la pròxima, en febrero, siga presencial. Moltes gràcies a tots. I ja vos enviem Maria José, als col·legis. Maria José. El resumen, sí. Sí. Soc Candela, estic en la sanitat i benestar animal i també vull que estaré en política festiva. Vale, Candela, política festiva també. Molt bé. Molt bé. Candela. Super. Però si algú de vosaltres penseu en la comissió, no passa res. Li digueu a Maria José o al tutor vostre i el tutor us li comenta a Maria José. Si volem canviar, si ho pensem millor i volem canviar-nos, que podem comentar-se-lo a Maria José, ¿no? Sí, sense problema. Vale. En una coseta, después la próxima reunión, pues vendrá Daniela,
que són les persones que porten el pla de la infància a explicar-vos lo de les comissions, Vale. com treballareu, Molt bé. Però, Maria José, en l'ordre del dia posa recollida de propostes de la ciutat de Gandia. Anem a fer-ho en una altra reunió. Voleu que ho fem en una altra reunió millor? Sí. Com hi havia gent que deia que tenia pressa i que havien d'anar-se'n. En una altra reunió. Vale. En una altra reunió. Una coseta és que penseu que si voleu algun tipus de bústia que puguem posar en els col·legis per a replegar les propostes. I si voleu que feu un tipus de bústia en el disseny del Consell de la Infància, ja mos digueu com voleu i fem com unes bústies perquè pugueu ficar-ho. Sí, perquè és que hi ha molta gent, per exemple, del meu col·le que m'està dient coses que per a millorar-ho. I jo porto la llibreta i jo me les apunte, però que també estaria bé. Claro. Perfecte. Molt bé, preparem unes bústies i perfecte. Jo tinc les propostes ja escrites dels meus companys. Molt bé. Jo també. Vale. Pues entonces... Què fem? Jo per mi tinc igual. Más o menos, ¿cuándo terminará esta reunión? Pues estem valorant-ho ara, perquè en principi teníem fins a les 6:30, però com hi ha gent que ja se n'ha anat, què preferiu que fem? Llegim les propostes ara que teniu ja preparades o les deixem per a una altra reunió? Jo per una altra reunió. Sí. Vale, molt bé. Vale. Jo crec que està fent molt llarg, perquè falta molta gent. Digues, Alba. S'està fent molt llarg. Claro, sí. Claro. Pues para la próxima reunión, Vale. pues les teníem per plenari sempre d'últim Claro, si és que tenim temps, Tenim tot el curs per anar replegant-les, d'acord? Alba, volies dir alguna cosa que no te senti bé? Sí, era que millor en altra reunió perquè ja falta molta gent. Claro, molt bé. Vale. Jorge, què és la maneta alçar? Però tenim que Sí, és que jo, en el meu col·le, Sí, la meva mestra va imprimir una fulla Molt i bé. els meus companys van posar ahí les propostes. I jo després la fulla me la emporte i me les anote en una llibreta que tinc així. Que bé. I això és una de les preguntes també que volíem dir, que volíem comentar-vos. A veure de quina manera preferiu que recollim les propostes, a través d'un model estàndard de full per a que la gent apunta ahí les propostes i després a la bústia, o com preferiu que ho fem? Jo preferís que es mandeu als nostres professors i després en uns papers es donem a vosaltres. Vale, molt bé. Jo crec que també. Molt bé. Sí. A banda de la llibreteta que vosaltres teniu, que ahir aneu apuntant també les vostres coses. Però Molt bé. tenim nosaltres que apuntar les idees dels nostres companys? El que preferiu és el que estem comentant ara. Si voleu, podem fer una fulla estàndard, que és com un model, per a que totes les persones que vulguin fer una proposta escriguen ahí la seva proposta i la introduïsquen en el que és la bústia, o tu també, com a representant del teu curs, pots recollir la proposta. El que te siga més còmode per a tu. Jo Vale, crec que Paula? jo crec que seria millor així una fulla estàndard i posar la bústia i així no de tant paper, no per a cada una, sinó posar totes les propostes de la teua classe i del Molt teu bé. col·le ahí. Perfecte. Jo A crec mi que me seria pareix millor. la idea. Vale, molt bé. Però si apuntem nosaltres o no? Pues ara, de moment, si vols, pots recollir-les tu. Sí, jo crec que sí, les recolliu perquè després quan les porteu al Consell teniu que debatir-les també i consensuar-les entre tots. Molt bé, tu aneu a replegar-les. De tota manera, posarem una bústia. Les prepararem, les bústies, i les portarem a les escoles. Molt bé. Pues si vos sembla, fem l'acomiadament i ens veiem el dia 5 de febrer, que és la següent sessió. Si va tot bé, reunirem de manera presencial i si no, doncs de manera online. Perfecte. Molt bé. Gràcies per venir.
Gràcies a tots. Adiós. Adéu. Gràcies. Bye. Adéu, Rània. Carolina, adéu també. Adéu, Rània. I Adéu la a germaneta tots. de Rània. Adiós. Germaneta de Rània. Carolina. Molt bé, Carolina. Muy bien. Fins dilluns, Molt bé. El dilluns ens veiem. Bon cap de setmana. Adéu. Muy bien. Súper. Molt bé.